Continuem amb l'iniciativa El Mas ma casa i avui us presentem una peça molt interessant. Es tracta de la taula de la Puríssima coronada per la Trinitat, datada a la segona meitat del segle XVI i atribuïda al taller de Juan de Juanes. Aquesta obra, de petites dimensions, està constituïda per una taula, amb la representació de la Puríssima coronada per la Trinitat, protegida per una polsera blava amb estels daurats. La Mare de Déu, de rostre ovalat i cabellera pèl-roja, apareix dreta sobre la mitja lluna, tal com la descriu l'Apocalipsi, en túnica rosa i mantell blau ribetats en or. Té les mans juntes sobre el pit i baixa la mirada en actitud humil. Està flanquejada per la Santíssima Trinitat, formada per Jesucrist, Déu Pare i damunt el seu cap el colom de l'Esperit Sant. També l'acompanyen vàries filactèries amb les inscripcions del Càntic de Càntics. A la meitat inferior es situen els principals símbols marians, acompanyats de la seva corresponent cartel·la identificativa, com per exemple el sol, un mirall sense taca, l'hort tancat, la porta del cel i una font segellada. Aquest tipus de representació es coneix com la Immaculada Concepció o Puríssima i al·ludeix a que Maria és lliure de tot pecat, inclòs en la seva concepció.